Explica'm un conte. En Ralph, de Jean Julien. En Ralph és un gosset que ocupa molt d'espai. És que és molt llarg, és llarguíssim. Cada nit s'esmuny pels llits i comença a bordar. Bona nit. I clar, el fan fora. I ell, tria el lloc que ell considera. I normalment, no és el millor lloc, no? Així que li diuen, vés-te'n d'aquí, home, vés-te'n d'aquí! I el pobre Ralph, busca un altre lloc. Però és que és tan llarg que s'enreda per tot arreu. Ai, el pare, que cau i es fa una trompada de morros. I li diu, fora d'aquí! Jo no et direm Ralph, et direm dijous, perquè estàs al mig! Fora d'aquí! I el fan fora. I dorm a la caseta seva que té al jardí, la caseta que posa Ralph. Així tothom pot estar tranquil. Ui, però massa tranquils i tot estan. Ui, què és aquest fum? El Ralph s'apropa, ensuma amb el musell. Ui, aquí fa pudor de cremat. Ralph, entra dins de casa. En Ralph entra per la porteta que hi ha i entra, però... Ai, mare meva, que s'ha quedat encallat. Va, Ralph, estira't, vés a avisar-los. I en Ralph que s'estira com si fos un xiclet, com si fos plastelina. I s'allarga, i arriba a l'habitació i s'esmuny pel llit i comença a dir desperteu-vos, i bordant, però ningú es desperta. Ai, Ralph, fes alguna cosa. I en Ralph, que salta per la finestra. Ai, Ralph, vinga, va! I s'estira, i s'allarga com si fos un xiclet. I arriba als bombers. A casa meva! Hi ha un incendi! Avisa als bombers bordant. Nino! La sirena dels bombers arranca i se'n van fins a la casa d'en Ralph i quan arriben allà, tota la família crida Auxili! Auxili! El bomber assenyat diu salteu per la finestra i feu servir l'esquena del vostre gos com si fos un tobogan. I tota la família, com si fos un tobogan, es llença per la finestra i... Oh, Ralph, ens has salvat a tots. Gràcies. Ara en Ralph sí que és llarguíssim. Ralph, saps què? Buscarem un lloc on hi puguis cabre. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.